Bé, amics i amigues, som aquí un any més per commemorar l'afusellament del president Lluís Companys i en la seva figura recordar a totes les víctimes del franquisme. No venim avui aquí a intentar provar la innocència de Lluís Companys, com no hem de provar la innocència de Manuel Carrasco i Formiguera, ni de les dones i els homes que van ser afusellats al camp de la Bota, ni de Miguel Hernández, ni del Julián Sugasagoitia, ni de les 13 Roses de Madrid, perquè sabem que els crims de la dictadura han estat sobradament provats. El mateix Ángel Osorio i Gallardo, un conservador de Madrid que va ser l'advocat del president Companys, ho va recordar quan va posar de relleu que en Lluís Companys era un home valent, un home serè i un home de pau. I precisament perquè no podem perdre ni un segon justificant la crueltat de la dictadura, és que encara avui, com a capital de Catalunya, l'Ajuntament està impulsant totes les querelles que avui estan vigents contra els crims del franquisme. Les querelles contra els bombardejos feixistes que es van produir aquí, a la nostra ciutat, als anys 30, i les querelles que també s'estan impulsant a Argentina pels crims de la dictadura. Però també és cert que en un dia com avui no només volem recordar la figura del Lluís Companys màrtir, del Lluís Companys afusellat pel franquisme. També volem recordar la figura d'un home que va amar la vida i que va ser un republicà convençut i que va fer de la seva vida una defensa infatigable dels valors republicans de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Va defensar la llibertat sent advocat de treballadors, d'obrers, i això li va permetre fins i tot entrar en contacte amb el que va ser el món anarcosindicalista de Barcelona i de Catalunya. A través del vincle que ell tenia amb el Francesc Layret, va conèixer també l'Àngel Pestaña, el Joan Peiró, també assassinat per la dictadura, o el Salvador Seguí, el noi del Sucre. Perquè va ser un home que va creure en el valor de la igualtat, es va comprometre en totes les lluites per la reforma social i per la justícia social de la seva època, defensant drets laborals i defensant també drets agraris, fins i tot enfrontant-se a poderosos interessos terratinents aquí a casa nostra, com els de l'Institut Català de Sant Isidre. I va ser un home que va defensar sempre la fraternitat. Va defensar la fraternitat entre les classes treballadores, les classes modestes de Catalunya, i va defensar també la fraternitat amb la resta de pobles del món que lluitaven també per aquestes idees de llibertat i igualtat. En la seva famosa locució de l'any 34, de fet, es va referir de manera molt expressa als germans hispànics que lluitaven també en defensa de la legalitat davant de la barbàrie de les dretes que ja començava a aixecar-se en aquell moment. I jo crec que avui, aquí, malgrat que els temps han canviat, són aquests valors de llibertat, igualtat i fraternitat els que hem de continuar defensant i que és la millor manera de fer un homenatge al president Companys i a totes les víctimes de la dictadura. Defensar la llibertat en un moment on també s'estan produint retrocessos importants, on hi ha dirigents sindicals, on hi ha artistes que són perseguits per les seves idees i on encara avui tenim persones, dirigents independentistes que són empresonats o que són perseguits per un poder judicial, i ho vaig dir l'altre dia, que si més no, en les seves cúpules encara no ha tallat el vincle amb la cultura autoritària de la dictadura. I per això hem de continuar defensant la llibertat de tothom, les llibertats personals i les llibertats col·lectives. I hem de defensar també la igualtat, perquè aquest compromís amb la justícia social que el president Companys tenia als anys 30 és avui més necessari que mai. I la defensa de les llibertats personals i de les llibertats col·lectives de Catalunya ha de venir acompanyada per una defensa aferrissada dia a dia també del valor de la igualtat i de la justícia social, de la gent que està en situació de precarietat, de la gent que
pateix la por a ser expulsada de casa seva, de la gent que no té com pagar un transport públic. Hem de mantenir vigents aquests valors. I, finalment, hem de mantenir vigents els valors de la fraternitat, que són avui tan necessaris com eren al començament del segle XX. Aquests valors de fraternitat entre nosaltres, entre catalans i catalanes, aquests valors de fraternitat amb tots els pobles peninsulars que lluiten també en defensa de la igualtat i en defensa de la llibertat, i aquests valors de fraternitat per tota la gent que, fugint de guerres, fugint de la misèria, arriba a casa nostra i vol que casa nostra sigui també casa seva. Per això va lluitar el president Companys, per això va lluitar tota la gent que va enfrontar la barbàrie de la dictadura franquista, i el mínim que podem fer per estar a l'alçada de la seva lluita i dels seus ideals és fer-ho nosaltres també en els temps que ens toquen viure. Res més, que visca la memòria del president Companys, que visca la memòria de totes les víctimes del franquisme, visca Barcelona, visca Catalunya i que visca la República.